allò que ens has explicat de la pista... Sí, jo no sóc, com se diu, que el que sou vosaltres, que sou historiadors de Perdó, no, sí que ho veig, ara mateix ho estàs fent, El que sí puc parlar és de la pista de hockey, perquè de 14 i 13 anys ja hi anava allà, vull dir que bueno, va ser una de les coses poder importants una mica de la meva vida, no?, amb el tema d'esports, perquè abans tothom jugava a futbol, jo em vaig decantar cap a hockey, que si ho hagués fet futbol poder hagués guanyat més calés. Llavors, el que sí era important és que quan anaves a Barcelona, que hi havíem d'anar cada 15 dies, i anar a jugar a la pista on jugava el Barça, l'Espanyol o el Voltregà, era molt diferent de les pistes d'aquí, com la que tenim aquí, que ja ho heu vist, que tot són rajols, molt arrugada, allà era una pista tot, bueno, llisa, no? Llisa, una cosa... I llavors també una de les coses que em va impactar va ser un dels partits que vam fer, que vam anar a jugar amb l'Espanyol, que hi havia en Samaranc de porter. I bueno, com em vaig veure sortir amb aquell vestit, nosaltres anàvem una mica així, com espardenyes i sabates, i ell amb aquelles curasses, allò, em va impactar molt. Com és que vas aficionar al hoquei? Bueno, perquè tothom jugava a futbol i llavors hi havia aquest en Joan Bosch que va començar a llogar patins aquí a Comicross. I bueno, allò que el dissabtes i diumenges, hosti, no sabies què fer, m'anava allà, llogaves un patins i llavors, mica en mica, i ell em devia calar, que ho devia fer una mica bé, i llavors vàrem fer un equip que hi havia, no sé si, bueno, en Paiet, te'n recordes? Un que havia estat aquí al carrer, que ara està, que tenia un restaurant allà, com se diu? Bueno, es va anar a un restaurant, bueno, ells jugaven ja a hockey i eren els primers que van començar a jugar, jo em vaig aficionar, llavors a vegades anaven a jugar a Figueres, me cridaven si volia anar i em vaig anar aficionant, i llavors van començar ja tot a jugar a segona divisió, i quan varen pujar a primera, esclar, ja van fer l'equip B, i llavors ja jugava allà. I del B, llavors vaig passar al primer equip, penso que vaig jugar 1 o 2 anys. I quan es va acabar, llavors vaig fer la mili, ja vaig plegar. I al terra de la pista ens has dit una cosa molt xula, que saps qui el va fer. Sí, el va fer en Fina, en el comandante Fina. Sí, ho van fer ells i hi havia un parell o 3 de grades així fetes, no com les que es fan ara, però sí, tot allò ho va fer ell. I la pista estava tancada, oi que sí? Sí, hi havia una valla d'1 metro o així, sí. Esclar, anaves als altres puestos també hi era així, però esclar, el terra era diferent, perquè, esclar, aquí tenies els vestidors allà on hi ha l'escola ara. Havies d'anar d'allà a la pista, tot era terra. Esclar, arribaves allà i era un altre món, i anaves a jugar, ja no dic al Barça, anàvem a Voltregà o a Reus, i hosti, allò era un altre món. En canvi anaves a Cerdanyola, no, a Cerdanyola encara no, a Vilafranca del Penedès havien jugat per allà i també era una mica això. Esclar, vull dir, era un altre món d'aquests primerencs, Voltregà, Espanyol, Barça i tot els d'allà era... I ara, per acabar, quan passes per allà la pista i veus aquell terra, què et sembla? Què hi veus? Bueno, esclar, em venen records a vegades. Els dimecres sempre ens trobem una colla allà fent el cafè. Doncs fa temps em vaig agafar un tros amb un noi que també, que ara va en cadira de rodes, i n'hi vaig portar un tros per recordar. Però... No es pot dir això. No, perquè, bueno... Va, Joan, falta molts de trossos, Sí, falta molt de trossos. No, el que passa que, esclar, en aquella època, ostres, jo era molt jove i, per exemple, amb això de la copa aquesta, hosti, jo tenia 15 anys aquí. 15 anys. Hosti, clar, a 15 anys ja anar aquí a Cerdanyola, que era un altre món i no havia sortit mai d'aquí, és diferent, no?
Bueno, ja no m'enrotllo més. No, però no, No, ho no, fas està molt bé, superbé. estàs fent de puta mare. És això, Joan, ja està, aquests 2 minuts o 3 que... I una última pregunta. Digues, digues. Del hockey d'ara, encara estàs pendent de com va aquí el salt? No. No mires res, eh? Mira, ara que ho dius, no sé si era dissabte o diumenge, mirant, jo fent zapping, vaig veure que jugava, penso que era el Barça, amb el Reus, no, amb un altre equip. I el vaig estar mirant 10 minuts, un quart, i ja no. És que saps què em passa? Que jo haig de poder-hi ser. Si no hi soc, em costa més, vull dir. Però bueno, sí que vaig estar mirant un rato, i esclar, és molt diferent del que fèiem abans. Qui ho feia millor? Bueno, no, home, ara és una altra història, perquè, hòstia, aviam, poder, hi ha més, les tècniques són diferents, es juga d'una altra manera, llavors tots aquests una mica punters ja quasi en viuen d'això, nosaltres no, vull dir, jo hi va haver una època que anàvem a entrenar a Barcelona perquè tot l'equip, quasi tots estudiaven a Barcelona, i llavors amb uns 600 de l'entrenador, que treballava també aquí, agafàvem els 600, carregar totes les maletes i anar a Barcelona, esclar, marxàvem a les 4 de la tarda i arribàvem allà a les 7, o a les 6, o a les 7. Clar, era un altre món. Sí. Però bueno, són èpoques, no? I tant. Vull dir, esclar, i ara, com que jo no... La meva neta també... Això anava a dir-te. No, ella fa patinatge, però de hockey res, i no ho fa per mi, ho fa perquè les seus... I no la portes a patinar a la pista? No, ells baves que no. Val. No, a més, a vegades dic, home, hi ha alguna nena que juga allà a sala, i li dic, home, no t'agradaria? No. Fora. Exacte. Bueno, això és Genial, tot. cony. Està superbé. Això.